les portes de Troia, amb Sergio Rodríguez, Alberto Reche i Oliver Vergés. El camp de treball de Hollersheim, on hi havia la Neus Català, va ser alliberat el 3 de maig de 1945. Després de recuperar la llibertat, la Neus va seguir lluitant i, a poc, anant recuperant-se de les ferides vitals que havia deixat el seu pas pel circuit d'extermini nazi, va retrobar-se amb la família a França, va recuperar la militància comunista i va conèixer qui seria l'home de la seva vida i pare dels seus fills. Mica en mica, la Neus va anar configurant el que seria la seva gran tasca, la recuperació de la memòria i la dignificació de les dones que van morir als camps d'extermini nazis. Benvinguts a la vida després de la mort. Benvinguts a les portes de Troia. Benvinguts i benvingudes una setmana més a les Portes de Troia, el programa de ràdio d'història de la xarxa de comunicació local des dels estudis de Ràdio Castellar. Avui, per continuar parlant d'una vida en majúscules, la vida de Neus Català. I per fer-ho, tenim amb nosaltres avui el nostre historiador capçalera, l'Alberto Reche, benvingut. Bones. També s'acompanya avui el Ferran Sánchez, col·laborador d'aquí de les Portes de Troia, també professor d'història, llicenciat en història. Moltes gràcies per venir, Ferran. Gràcies a vosaltres. I molt especialment ens torna a acompanyar, com no pot ser d'una altra manera, la seva biògrafa i amiga, l'Elisenda Belenguer. Moltes gràcies, Elisenda. Hola, com esteu? Elisenda, creus, avui parlarem molt de memòria, i tu creus que des de les institucions es fa prou per dignificar el que va ser la memòria, donat que la Neus va dedicar gran part de la seva vida a explicar el que li va passar, la memòria de les dones? Creus que es fa prou? Jo crec que no, però bueno, s'ha fet una mica, per sort, els últims anys. O sigui, s'ha fet una mica tard. És a dir, es va fer, i depèn una mica del color polític també del govern. És a dir, es va fer a partir de, després dels no sé quants anys de Convergència, per d'una manera, doncs aquí, gràcies al tripartit, el primer govern del tripartit, no, doncs es va crear el Memorial Democràtic, es va fer els primers peregrinatges amb un govern del Zapatero en el seu moment, i el govern de Maragall aquí, doncs es va fer els primers peregrinatges oficials a Ravensbrück, a Mauthausen, no? Per reconèixer una mica tot el que havia passat amb els espanyols deportats, però es va fer el Memorial Democràtic, s'han fet moltíssimes coses aquests últims anys, no? Hi havia l'Associació de les Dones del 36, és a dir, la Neus va crear l'Amical de Ravensbrück, s'han fet homenatges, però jo crec que tot es continua fent, depèn de com es para, es torna a reiniciar, depèn del color polític, però jo crec que tot és una mica cosmètic. Cosmètic, sí, estètic. Estètic, vull dir, és per recuperar la memòria, però ningú es fa càrrec, el que us deia a l'anterior programa, no? Que sí que és important que la Neus, i molt greu que la Neus acabés anant a un camp d'extermini, que sobrevisqués i tot el que va patir, però l'important és saber els motius. Ella sempre explicava el per què la van portar allà. Llavors jo crec que molta gent, inclús jo mateixa, és a dir, quan faig xerrades sobre la seva vida, remarco que el que ha d'entendre la gent jove o la gent que no sap el que va passar és el motiu pel que va passar, i per tant la millor homenatge per fer-li a la Neus és ser conseqüent en el moment actual, i si hi ha una injustícia avui en dia, doncs, actuar units i lluitar-la, no? Per tant, jo crec que hi ha molta hipocresia amb el tema de la memòria, no? I a més, bueno, evidentment que no hi ha, ara us deixo intervindre, evidentment que no hi ha evidentment que no s'ha fet prou, perquè ni hi ha recursos per les fosses, no? per aixecar les fosses, ni s'ha condemnat mai el règim franquista oficialment, ni s'han anul·lat els judicis sumaríssims del franquisme. Per tant, jo crec que no n'hi ha prou amb desenterrar Franco del Valle de los Caídos. Exacte, que ja veurem si es fa, no? Negant la major. M'aposto que no ho faran. El tema de les fosses és sagnant, no? Com s'omple la boca en segons quina recuperació de la memòria, després no es fa
gairebé res, no? Penso també en els avits, no? Que també eren sempre a parlar d'aviació, guerra civil, associacions com ADAR, no? D'aviadors de David Gesalí, l'Associació d'Aviadors de la República, que l'administració ha deixat morir tota la gent que podia ser un testimoni directe. No? Tenim la sort de que la Neus va tenir una consciència molt activa, no? I ja s'ha mantingut la seva veu, la seva memòria, però la quantitat de combatents, de joves, de mecànics, de pilots, de gent que teníem l'oportunitat perfecta, no? De crear un arxiu col·lectiu de la memòria, i que just quina casualitat, no? Que l'administració comença a interessar-se just quan mor l'últim. Ja no queda cap combatent, no queda cap pilot republicà viu, i ara és quan cop i volta ens donem compte de tot el que podríem haver tingut, no? Jo crec que és un bon exemple de com funciona o com no funciona l'administració. Segueix-nos a facebook.com/Portes de Troia o a Twitter @PortesDeTroia. Descarrega't el podcast des d'iVoox o iTunes. I descobreix tots els continguts del programa a la nostra pàgina web www.portesdetroia.cat. Al ser una dona tan polièdrica, ella sola representa una època. I això és el que crec que la fa tan valuosa. El camp era un glob de nit, lluny de tot i entre carena. La Carme s'està morint, el seu plany es perd per sempre. El seu plany es perd per sempre, el seu plany. El camp era un glob de nit, el nord fum vers el sud cendra. Així jo no vull morir, lluny dels prats i les arbredes. Lluny dels prats i les arbredes, lluny. El camp era un glob de nit, lluny de tot i entre... Doncs tornem aquí a les Portes de Troia, continuant parlant amb l'Alberto, amb el Ferran, amb l'Elisenda, de la Neus Català. Ho vam deixar a l'anterior programa quan justament coneixíem que la Neus va ser traslladada al camp de Holstein per fer, diguéssim, perquè com era apta pel treball, diguéssim, perquè el règim nazi l'aprofités per la seva, o tractés d'aprofitar-la per seva maquinària de guerra, oi? Exacte, sí. La van traslladar amb unes quantes dones més al comando d'Oleschen a Txèquia, a prop de Pilsen, que depenia del camp d'extermini de Flossenburg. I allà va treballar, era un comando de treball, era també un camp d'extermini, les mateixes normes, regles i tot, i també podien acabar mortes, però... Igual que Ravensbrück? No exactament. Jo ho vaig visitar amb la seva filla fa uns anys i era diferent, no? Era diferent, era una granja, no era ben bé com el camp, com els barracons de Ravensbrück, però bueno, les feien aixecar igualment a les 5 del matí, la pèl, no? A la plaça, el recompte, vull dir, les mateixes condicions precàries. I què va fer allà? Quant temps s'hi va estar, la Neus? Allà va estar bastants... És a dir, des del març-abril del 44 fins al maig del 45, quasi un any. Sí. En total, el captiveri van ser 18 mesos, comptant la presó de Limoges, els 2 mesos de Ravensbrück i els 12 mesos d'Oleschen. I què els hi feien fer a Oleschen? Allà treballar, clar, els alemanys els interessava, no?, que treballessin, com a Ravensbrück moltes van estar també en tallers tèxtils, doncs allà ella va anar a una mena de fàbrica que feien obusos i bales antiaèries. Llavors anaven caminant des del camp, diguéssim, fins al taller. Clar, en aquell moment recordem que Alemanya està perdent la guerra, encara no falta temps pel desembarcament de Normandia, però pel front oriental, que és... Sí, però en el lloc on es va guanyar la guerra de veritat, gràcies, Alberto. Ja l'estava perdent. El lloc on es va guanyar la guerra
De veritat, recordem aquí les portes de Troia, li vam dedicar un programa a la batalla de Stalingrad, a partir d'aquí va ser... Ui, la Neus sempre defensa les russes i els russos i tot. Aquí va ser, diguéssim, el començament de la derrota dels alemanys a partir de febrer del 43 i després al maig del 43 amb la derrota de Kursk, i justament en aquell moment estan els soviètics recuperant tot el terreny que el 41 els alemanys els hi van prendre. Falta temps encara perquè arribin els americans i suposo que, com tu bé deies, la Neus era un fet, no?, que volia deixar molta constància que justament els soviètics van ser els que els hi van deixar la pell per fer fora, no?, els alemanys. Ella sempre diu que li hagués agradat més que l'haguessin alliberat els soviètics. Si ella s'hagués quedat a Ravensbrück, l'haguessin alliberat els soviètics, però al quedar-se allà a Txèquia la van alliberar els aliats. I els aliats, vull dir, els francesos, americans i anglesos. I aleshores, doncs ella, clar, la van alliberar, diguéssim que ella a Ravensbrück ja, això que dèiem dels russos, no? Ja, ella va conèixer, no sé si sabeu aquesta anècdota, que ho explica en un programa de la Montserrat Roig, que va conèixer el 8 de març al camp de Ravensbrück, justament perquè van sobrevolar el camp uns avions soviètics i deixant-la al rastre, fent buits al cel. Llavors ella va conèixer el significat del 8 de març, perquè potser era un dia que des de principis de segle que s'havia fet com a Dia Internacional de la Dona Treballadora, però potser no era tan universal, no? Encara, i aleshores ella ho va conèixer allà i va veure com totes les dones tenien una alè d'esperança perquè sabien que els russos ja estaven avançant. O sigui, d'alguna manera, exacte, justament. I a més en el món rus, que el 8 de març té un significat especial, no?, perquè és l'inici de la malament dita Revolució de Febrer, que inicia la Revolució Russa. No? Comença precisament amb motiu de les manifestacions i dels altercats que es produeixen el 8 de març. Tornem a Holstein. Clar, llavors a Holstein, sí, doncs això, fa una vida, la mateixa vida que es feia a l'altre camp, però van a treballar, llavors allà, jo crec que el que deies tu, com que la guerra ja es veia una mica perduda, els contramestres que treballaven, diguéssim, que dirigien el taller, doncs ja eren txecs, polonesos, potser ja no estaven tan ni controlats ni tampoc tenien ja la fermesa, la rigidesa de fer uns mesos, i llavors potser els hi deixaven passar més coses. A elles les van batejar com el comando FOL, el comando de les gandules, perquè feien sabotatge, no? I diu que, bueno, això ho ha explicat sempre, no?, que perquè les sèries de les bales sortissin defectuoses, tiraven escopinades, posaven mosques, és a dir, intentaven fer que les bales que després s'havien de provar sortissin defectuoses. Ella feia sabotatge, ella amb una deportada francesa que es deia Blanca Ferron, per exemple, a vegades per exemple, feien alguna cosa per espatllar les màquines perquè no funcionessin o per fer sabotatge i posaven un rètol que deia han passat la Blancaneus i els 7 mecànics. Vull dir, aquesta anècdota es diu que van fer una vaga un dia de mitja hora, el dia l'1 de maig van fer una vaga de mitja hora, és a dir que jo crec que els contramestres del taller no que els a veure, també podien ser condemnades a mort si les enganxaven, no? Però potser van ser més permissius. De fet, allò era mà d'obra esclava, no? Sí. En qualsevol cas, molt diferent d'ara de creure'ns reivindicatius per escriure un tuit. Molt diferent. Exacte. La valentia del comando de les gandoles es mesura en... Molt bé, i finalment arribarà el moment de l'alliberament, el maig del 45. Com ho va viure això la Neus? Doncs, bueno, ella té inclús un article a la revista de l'Avenç, especialment sobre això, que ella diu que no es va quedar una mica així com buida, no? Perquè potser primer perquè no la van alliberar els soviètics. No, segon perquè sí que va tenir l'alegria en aquell moment diu que es va revolcar en un camp del voltant, no? Allò per sentir-se lliure i això, però ella ja va veure que, bueno, ara ens han alliberat, però segurament que Espanya no està alliberada. Ella tampoc sabia què li havia passat als seus pares, que els seus pares també eren un punt de recolzament per la resistència. Els seus sogres també. El seu sogre també va acabar a la presó. Aleshores, vull dir, no sabia què li havia passat al seu germà, perquè va estar condemnat. El seu germà també el condemnaran a la presó de València. No sabia, clar, què li havia passat al seu marit, no? Per tant, la Neus va tenir una sensació de buit, una mica, de buit total, no? Inclús una cosa que jo sempre explico i que és molt significativa per lo que dèiem abans de la memòria, de que
s'ha de recuperar la memòria però ha de servir d'alguna cosa perquè no es torni a repetir, no? És de que ella ja passant per Nuremberg a la tornada ja va veure els avions americans, l'ostentació de les paves, no? Que deien americans, d'aquells avions, i va pensar ja que alguna guerra en algun altre punt del planeta ja hi hauria una altra guerra. Per tant, ella diu que els avions americans ja feien olor als corps de Ravensbrück. Sabeu que Ravensbrück és una zona de corps, no? D'aquells ocells que no són gaire agradables, no? Aleshores, clar, ella fa aquesta similitud, no? amb els avions americans, i està clar, no? A partir del 45 ja són els americans els que començaran altres guerres, és a dir, que sempre hi haurà una guerra, no? En un racó del món. Sí, sembla que estem condemnats a no moure'ns d'aquí, no? Perquè justament abans de començar a enregistrar el programa veia un titular de Trump fent unes declaracions que deien literalment, no sé de què es queixen els immigrants, perquè molts d'ells viuen millor al camp de refugiats que al seu país. Ostres. Declaracions... Sí, també hem de posar en continuem context. igual. Sí. Molt bé, doncs arriba aquest moment, d'alguna manera, tot i aquestes recances, la Neus és alliberada del camp de Holstein. I com serà la seva tornada? Què farà a partir d'ara? Com és aquell moment de la vida que saps que has de tornar, que tornes a França, però ben bé com funciona això? Jo crec que potser és el pitjor moment que ha viscut ella, jo crec, perquè, clar, torna, li costa molt dormir, primer passa uns dies a casa de la Titi, aquesta amiga francesa, llavors torna amb la seva família no l'acaben d'entendre, perquè, clar, ningú entén el que has viscut. Inclús ella sempre ha explicat que hi havia hagut parelles de deportats que no van poder tornar a estar junts. És a dir, matrimonis que després de la deportació no van... Perquè, clar, et tornes com un germà. Has viscut unes coses que, no sé, que potser et fa vergonya explicar-les o no les saps explicar. Llavors, jo crec que és potser l'etapa que li ha costat més, no? El reconèixer que la seva família, tu t'ho vas buscar una mica... No ben bé, perquè també eren polititzats i havien fet la resistència. Però, bueno, no haver estat al maquis, no? No estan fent aquestes coses. Exacte. Una mica aquesta sensació... tornar-se a posar a trobar feina de cosint, no? Fent feines de casa, una mica els exiliats espanyols a França també els hi va costar bastant, van estar bastant menyspreats i tot. I aleshores sí que els hi van donar, llavors, sort que ella tenia el contacte de la Genoveva de Gaulle. Ella va coincidir al camp de Ravensbrück amb la neboda del general de Gaulle, la Genoveva de Gaulle. Llavors, a l'haver tingut aquest contacte, això la va servir perquè la Genoveva de Gaulle, que pot testimoniar de la Neus, no? De que la Neus va estar en un camp, doncs ella la va convidar diverses vegades a cases de repòs. Els deportats, no? Els convidaven a cases de repòs durant uns mesos perquè refessin, no? Llavors, allà ella va poder estar un temps a Pau i un temps a Suïssa. Primer va anar a Suïssa i després a Pau, al sud de França. I aleshores, això a poc va anar reconstruint, no? Refer la seva vida, i suposo que també aquesta empenta que té, les ganes d'explicar tot el que havia passat, la promesa que s'havien fet, a poc va anar tirant endavant. I una de les primeres coses o les segones que va fer, però en tot cas no és important al moment, sinó que ho va fer, i que és la fotografia que poder més coneguda tenim de la Neus, és que el record que es van portar dels camps de la mort va ser l'uniforme, amb el número que li donaven els nazis, allà era un número, i que es va fer... No? Sí, se la va fer que li fessin la foto, oi? Sí, va anar amb un... Bueno, ella encara tenia... Perquè després la seva cunyada li va cremar tot el vestit, és a dir, ella no ho conserva perquè amb una enfadada o no sé per què, per cunyats i... No, sí, a vegades família, no? Vull dir, per gelos o enveges o no sé ben bé per què, li va cremar tot. Doncs ella va anar amb fotògraf i va anar a fer-se la fotografia per intentar, perquè quedés palès. Constància. És un altre exemple de valentia, perquè tornar-se a ficar, diguéssim, a l'uniforme d'aquell indret, doncs, Déu-n'hi-do. Molt bé, tornem, aleshores, la Neus ja la tenim de tant en tant a cases de repòs, però es retroba amb la família. Com és aquest retrobament? Amb qui viurà, aleshores? Sí, llavors ella torna, els seus pares ja estan a Sarlat, que és la capital ja d'aquest Périgord que us dic, d'aquesta zona de França, i el seu pare treballa de barber.
la seva mare i la seva cunyada vida domèstica. Llavors la Neus, això, el que us dic, va trobar amb feines i va a les cases de repòs, i a les cases de repòs coneix el que serà el seu segon... Durant... Clar, el primer mig any se n'assabenta, li arriba una carta de... Que se n'ha fet de l'Albert, oi? Sí, clar. Li arriba una carta d'un senyor que havia estat fins al final amb el seu primer marit i li havia donat tot un feix de cartes que s'havien escrit ells entre els camps i que potser algunes no les havien arribat a rebre mai, i en aquesta carta, llavors aquest senyor li va explicar que l'Albert s'havia mort al camp de Bergen-Belsen. I aleshores, doncs clar, ella ja s'ho esperava, suposo, però clar, suposo que va ser molt dur i ho va passar molt malament, i també la van venir a buscar també el que dèiem abans, no? Això que has dit de la postguerra, no? Parlant de l'apuració, que van venir també de la policia, gendarmes francesos a casa seva, que ella sempre explica que estava allà fent-se el cabell amb rulos o no sé què, i es va posar així, va obrir la porta i es va trobar 2 gendarmes que venien a preguntar-li per testimoniar de diversos nazis del camp pels judicis i pels avisos que els havien de jutjar. Llavors ella va conèixer el seu segon marit a la casa de repòs de Pau, i llavors decideixen anar a viure tots dos a París. Llavors es traslladen també... Clar, ella estava vinculada al partit a Toulouse, ella va estar entre Sarlat i Toulouse, va estar una temporada a Toulouse amb una mena d'associació pels refugiats, pels exiliats, per cosir, o sigui, per fer feines de cosir. Va estar a Toulouse, es va tornar a ficar a la Unió de Dones de Catalunya, va fer una mica de vida política a Toulouse, però ja quan va conèixer el seu segon marit van decidir ja, la gent, el partit es trasllaven tots ja més cap a París. Llavors se'n van anar a viure a París. A les portes de Troia, la història a la ràdio. Descobreix tots els continguts del programa a www.portesdetroia.cat. Debout les damnés de la terre, debout les forçats de la faim, la raison commence au cratère, c'est l'éruption de la faim. Du passé, faisons table rase, sous l'esclave, debout, debout. Le monde va changer de base, nous ne sommes rien, soyons courts. C'est la lutte finale, nous pour nous et demain. L'internationale sera le genre humain. C'est la lutte finale, nous pour nous et demain. L'internationale sera le genre humain. Molt bé, continuem a les portes de Troia. Tenim a Neus, que ha hagut de passar per cases de repòs també per recuperar-se de les ferides, diguéssim, que inevitablement causen l'estat de probable estil de vida dels camps de la mort, però a partir d'aquí la Neus no deixarà tampoc de costat la seva militància política. Ni de bon tros. No. A partir d'aquí la Neus començarà uns altres camins diferents, com tu ens començaves a apuntar, amb el marit que va conèixer, amb el Fèlix, Sí. Que també tenia el seu paper polític. Tots dos van començar camins de militància que els van portar a París, oi? Exacte, sí. El seu marit era un espanyol comunista exiliat. De fet, el seu marit era segovià, però ja vivia a Barcelona durant la guerra. És a dir, era comissari de propaganda i havia tingut un paper també destacat, però més al PC, no tant al PSUC. Aleshores, era dels pocs del PC dins de Catalunya, diguéssim. Aleshores, ell... Era ell. Era ell, sí. En 10, un d'ells era ell. I aleshores, el va conèixer, llavors això, es van anar, tots van pujar cap a París, diguéssim, no? I allà van anar a viure junts, amb una mena de com es deia allò,
Confluència d'esquerres. Sí. I van anar a viure amb un, com li deien allò, golfes d'aquestes, bueno, unes golfes allà a Saint-Mandé, que és un barri dels voltants de París i això. I sí, llavors ella continua la militància al partit, després a la Unió de Dones de Catalunya, com ja us deia, que venia de Toulouse, a la Unió de Mujeres Antifascistes Espanyoles, que va estar més en contacte amb la Dolores Ibarruri i això, i van tenir un diari. Ella va estar ficada en un diari de la UMAE, de la Unió de Mujeres Antifascistes Espanyoles. Llavors era tot fer campanyes per l'alliberament d'Espanya, no? Per criticar la dictadura franquista. I arriba un moment que, clar, el context internacional de Guerra Freda, a partir del 47, ja, diguéssim, aquell moment d'alliberament de molts partits comunistes arreu d'Europa, participant de coalicions amb socialistes i socialdemòcrates, s'acaba i, evidentment, el que passa és que això també tindrà una repercussió per la tasca de la Neus. El posicionament de França variarà. Sí, sí, totalment. A més, amb De Gaulle un altre cop, i a més, ella sempre parla de la il·legalització dels partits comunistes, no? Vull dir que ells van haver sempre van haver d'estar un altre cop, amagats. Sí. La crema de bruixes. Has parlat de Saint-Mandé. Com era la vida familiar a Saint-Mandé? No, jo crec que per les imatges, potser és de les coses que tenim més fotografies d'ella, aquesta vida és bonica, Aquesta vida és una França, una França semidemocràtica, no? Que s'està recuperant. Llavors ella doncs, té la gran sort de que, tot i que ja sabeu aquella... No és una anècdota, no? És un fet molt, molt fort, que és que li van posar una injecció per fer-la estèril, no? Per ser més productiva en el camp, i ella no pensava mai que es pogués quedar embarassada. Llavors ella es pensava que tenia mal de panxa i va anar al metge i li va dir no, vostè està embarassada. És a dir, per mi la gran victòria que ha tingut la Neus és haver pogut tenir 2 fills, no? I llavors va tenir 2 fills, la Margarita i el Lluís. Per tant, aquesta vida a Saint-Mandé, a partir dels anys del 48, 49, 50, doncs és la seva vida familiar. El seu marit aconsegueix feina, no?, en una fàbrica, i una mica... Jo crec que així com la perifèria de París avui en dia està molt degradada, a diferència potser de la perifèria de Barcelona als anys 60, 70, doncs ara és al revés. Ara la perifèria de Barcelona potser no està molt millor, i en canvi en aquell moment dels anys 50-60 la perifèria de París, la banlieue que diuen, doncs jo crec que hi havia una bona situació econòmica. Ells sempre seran refugiats i tot, i no és que vivien en un barri pobre, no? Molt obrer, però jo crec que van viure bé. A més, al cap d'uns anys va poder tenir, gràcies a ser francesa i a ser víctima dels camps nazis, ella, a diferència de molts espanyols, no?, republicans, ella va poder cobrar més ràpidament que molta gent que es va quedar a Espanya, doncs va poder cobrar una pensió de guerra. Vull dir, la va cobrar tard, però no tan tard com gent que aquí ni l'ha cobrada. I a partir de l'any 1956, el PSUC a l'exili, li encarrega una tasca molt concreta, que és fer d'enllaç amb Espanya. Com va ser per la Neus aquesta nova feina, entre cometes, aquesta nova tasca política? Doncs aquesta feina no li va agradar gaire, perquè va haver de deixar la seva filla, la seva filla gran, la va haver de deixar, per no tenir que fer tants trajectes amb la nena, la va haver de deixar un parell d'anys amb el seu germà. El seu germà ja estava condemnat a estar a la presó, però ja havia sortit de la presó, i llavors vivien a prop de Molins de Rei, també una etapa a Barcelona, feia de mestre. Llavors va haver de deixar la seva filla a casa del seu germà en aquests viatges. Llavors jo crec que això no li va agradar. Això potser és un sacrifici que sempre ha pensat que el partit li va fer fer, no? La gent de partit, no?, fa coses que potser no faria a nivell personal. Aquesta és la definició d'un partit. Exacte. I aleshores, doncs ella, clar, aquests viatges ho va passar malament, perquè tenia també que anar amb el cotxet, amb el seu fill, a portar propaganda. Llavors ella explica moltes anècdotes que anava a Madrid, amb els taxistes, que els taxistes s'oloraven que ella... no sé, que jo crec que ho va passar una mica malament, en aquests moments. És quan explica que es ficava els comunicats, els pentinats aquests als Arriba Espanya. Els Arriba Espanya, sí. I quant temps va estar fent aquesta tasca política? Jo crec que uns quants anys, fins als 60 o així.
Després arribarà l'època en què la Neus, i suposo que digues, ara no s'ho explicaràs, però es crea el que serà el Comitè Internacional de Ravensbrück. En aquest moment, quin és el paper de la Neus? Com participa? Què li sembla a ella tot això? Sí, no, ella, això és potser el més important, no?, que en aquell moment va fer, que va fundar, és una de les fundadores a nivell internacional del Comitè Internacional de Ravensbrück, que era una mica, encara en època de la RDA, no?, que Ravensbrück estava a lo que havia sigut l'Alemanya comunista, sí, l'Alemanya Oriental, i aleshores ella, juntament amb algunes franceses, amb altres alemanes i altres dones deportades, doncs van fundar el comitè per intentar que no s'elimini del tot el camp de Ravensbrück i es mantingui per la memòria, perquè hi ha hagut molts episodis d'intents d'especulació, de passar una carretera, de fer un supermercat, és a dir, d'eliminar, d'esborrar l'espai físic del camp. Sembla que molesti tot, no? Sí. Com al mig. Què hi ha ara a Ravensbrück? Doncs a Ravensbrück ara hi ha una mena de museu, a el que havia sigut la comandatur, i encara la presó del camp, o sigui, dins del camp hi havia una presó, que això ja és fort, eh? I després... Si t'escapes d'una... Exacte. Encara el passe premium. Doblement castigat. Llavors es van treure totes les barraques. Es van treure totes les barraques, per tant no quedaven les barraques, es veu el camp, tota l'esplanada del camp, es veu, a veure, què es veu més? S'han fet llavors com monuments, no?, d'homenatge, hi ha el llac, no?, on les dones havien de fer feines al llac, traient la turba, que deien una mica com la sorra, no?, per fer maons o no sé què feien, és a dir, amb el llac gelat, és a dir, feines mecàniques que els hi feien fer. Llavors allà hi ha un monument dedicat a les dones de Ravensbrück, hi ha un mur dedicat a totes les nacions on han hagut deportats, hi ha els crematoris, la resta dels crematoris, la xamaneia, les cases dels SS que del voltant, però és a dir, tampoc no queda... Realment els barracons no queden, no estan dempeus. I en aquest, quina és la feina que es va encarregar? Quina funció tenia aquest comitè internacional de Ravensbrück i la Neus, quina funció tenia en tot això? La funció que tenia era el que us dic, no?, que es mantingui la memòria del camp, que no es fagin projectes urbanístics que desfagin el camp, com ja quasi que s'han fet, recopilar la memòria, els llibres, fer com una mica de punt d'unió. O sigui, cada any es reuneixen, és a dir, és una reunió, o sigui, el Comitè Internacional de Ravensbrück es reuneix un cop l'any, totes les deportades, ara es reuneixen les filles o gent sensibilitzada pel tema, representants de cada país es reuneixen a un país diferent d'Europa. I aleshores, parlen i discuteixen sobre quin ha de ser el futur, o prenen decisions de... A veure, tenen... És difícil, eh? I la Neus, com que tenia aquell caràcter tan tossut i ferm, doncs, tenia les seves baralles. Sí? Sí, jo crec que sí. Jo no ho he viscut, però jo crec que sí, que ella va estar 30 anys insistint perquè fessin a la presó fessin una cel·la dedicada a les espanyoles. Ja, si tu visites Ravensbrück, vas a la presó, que us deia, i hi ha cel·les, no? I una de les cel·les està dedicada a les espanyoles i allà hi ha fotografies, alguns documents que ella va trobar, no? És a dir, que hi ha una cel·la dedicada a les espanyoles mortes deportades o mortes a Ravensbrück. Va tenir problemes la Neus per identificar-se com a comunista en aquests òrgans internacionals? Ostres, això ara no ho recordo molt bé, però el que sí que sé és que recentment la seva filla m'ha explicat que es troben, això, que a vegades en aquestes trobades, clar, si realment la gent ideològicament són molt diferents políticament i hi ha enfrontaments polítics, o inclús no que entri la dreta, però que... 56 és Hongria i s'obre tot un debat en el món de l'esquerra molt dur, no?, sobre el comunisme d'estat o les altres alternatives, no?, maoisme i demés. Allà aquell debat era terrible en el si del món de l'esquerra. 68 Praga, suma-li més... A les portes de Troia. Descobreix la teva història. Troba'ns a facebook.com/portesdetroia i a Twitter @portesdetroia.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils, nos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Molt bé, comencem, encarem la segona part del programa d'avui de les Portes de Troia, ja per parlar parlar de la memòria, ja més pròpiament, a Neus i el treball de la memòria, tot el que va fer ella, ja hem començat a apuntar amb el treball, amb la feina del Comitè Internacional de Ravensbrück, però de sobte, quan apareixerà, o ara ens explicarà bé l'Elisenda, la Montserrat Roig a la seva vida, tot prendrà una altra, diguéssim, unes altres vies, oi? Sí. Com serà això? Qui és la Montserrat Roig, primer de tot? Sí. Bueno, la Montserrat Roig suposo que els que ens estan escoltant, alguns, els més grans, potser la coneixeran perquè va ser una gran pèrdua. A més, va morir d'una malaltia que afecta molt a les dones i que potser ara està més superada mèdicament, però en aquell moment era el càncer de mama. Aleshores va ser una gran pèrdua perquè era una gran periodista, una gran escriptora, i ella va fer el llibre, una mica per encàrrec, o per motivació del Josep Benet, que era un historiador, doncs la va motivar per fer el gran llibre dels catalans als camps nazis. Llavors, quan ella estava a punt de publicar el llibre, que havia parlat amb els deportats homes de l'amical de Mauthausen, doncs resulta que a ningú se li havia acudit explicar-li que hi havia hagut dones també deportades, no? La Neus sempre explica. Per què serà? Llavors la Neus sempre explica, per això les meves xerrades les titulo Les oblidades dels oblidats, perquè les dones són doblement oblidades, no? Si els exiliats espanyols republicans van ser oblidats per la historiografia francesa i per l'espanyola, per suposat, doncs les dones van ser doblement oblidades també per la condició de ser dona, perquè els seus propis companys, com que prou feina tenien en ser reconeguts ells, doncs, bueno, és aquell lloc. La Neus sempre ho justifica dient que a aquella època qui parlava de les dones, no? Vull dir, ni els homes deportats. Llavors es veu que va haver-hi una assemblea de deportats al sud de França, perquè la Neus estava ficada en totes les associacions, no?, de deportats, i aleshores doncs, la presidia, a aquell moment l'assemblea la presidia la Neus, i la Montserrat Roig hi va assistir, i va veure que aquella dona parlava en francès, però va notar que era catalana, llavors va dir, però tu vas estar li va preguntar si ella havia estat en un camp de concentració, i diu, sí, clar, i totes aquelles que veus allà sentades també. Per tant, la Neus... La imatge és forta, O sigui, la Montserrat Roig va descobrir que havien hagut dones quan ja estava a punt de publicar el llibre, i per tant... Ja veureu, estem parlant del 78. 78. Hem de pensar també que l'Holocaust no pren protagonisme en el món acadèmic fins avançats als anys 70, És a dir, i que és una sèrie de televisió la que desferma moltes iniciatives universitàries perquè el tema que deixi de ser un tema petit per llançar-se al mercat, que és aquella sèrie que es deia Holocausto, que va ser... I és veritat que no s'havia fet massa recerca, no? És molt maca la relació amb la Montserrat Roig perquè és una d'aquestes periodistes que ha estat fundadora gairebé del periodisme a Catalunya, perquè en aquest llibre, que és de l'any 78, ningú escrivia gairebé sobre això aquí. Per exemple,
ella, als catalans als camps nazis, per exemple, s'atreveix a preguntar per coses tan delicades i tan sensibles com, per exemple, l'homosexualitat als camps nazis. No només el maltracte, la persecució d'un col·lectiu que tampoc ningú se n'havia cuidat encara, és a dir, s'avança molts anys a tractar aquest tema, sinó fins i tot les coses més dures que ella trobava en les històries de vida, doncs com per sobreviure, per guanyar condicions millors al camp, doncs hi havia homes disposats a contactar amb els capos o d'allò. El treball, a mi em sembla que no s'havia fet prou justícia al treball de la Montserrat Roig. Aquell llibre és una pàgina importantíssima de la història a Catalunya, a mi em sembla, i crec que moltes vegades no ho fem. I sobretot per ser uns temps tan ningú no en parlava d'això, no? Que va. I després el seu programa dels personatges, que va entrevistar després va entrevistar la Neus en el programa aquest de personatges de Televisió Espanyola, que el podeu trobar al YouTube, i que és la primera entrevista que se li fa a la Neus, i una Neus encara bastant jove, i encara amb un accent bastant afrancesat, un català així encara més de rural, no? Potser després el català el va normalitzar més. I per tant, doncs elles tenen aquesta relació, la Neus publicarà llavors el seu... O sigui, la Neus ja, abans de conèixer la Montserrat Roig, ha fet aquesta feina altruista totalment d'historiadora, d'anar per tots els departaments francesos, a entrevistar a dones catalanes, espanyoles, que havien viscut el mateix que ella, que havien fet la resistència, que havien sigut deportades, i el resultat va ser un llibre que va treure l'any 80 i pico, però que realment és un llibre que ningú coneixerà fins al 2005. De la resistencia y la deportación, 50 testimonios de mujeres españoles. El podem trobar ara mateix, diguéssim, a biblioteques i a... Sí, està a moltes biblioteques. És un llibre que és molt interessant. L'ha reeditat la Generalitat quan la Neus va fer 100 anys, es pot adquirir, i llavors és un llibre que ella parla del seu... O sigui, ella escriu en primera persona el seu testimoni, una part del seu testimoni, i entrevista i el testimoni d'unes 50 dones més que van patir el mateix que ella, o que van fer el mateix que ella. Fixeu-vos el que dèiem al principi del programa, no? La Generalitat va esperar a reeditar-lo aprofitant que complia 100 anys, no? Si hagués viscut 98, el llibre continuaria inèdit, no? Sí. Una mica per recuperar aquella idea inicial. I, finalment, quan serà el retorn efectiu de la Neus a Catalunya? Com serà això? Bueno, la Neus, com que té la nacionalitat francesa, ella torna quan porta propaganda clandestina al partit, això, i torna al seu poble cap a finals dels 50, i bueno, doncs ella va tornant a poc. Ella va tornant. El que no tornarà és el seu home, perquè el seu home estava condemnat a mort i llavors no podia tornar. Llavors tornen quan mor Franco, a l'any 70... Tornen al 76, 77, tornen i venen amb cotxe fins aquí, llavors doncs decideixen dir, bueno, ara on anem a viure? Llavors participen a les eleccions generals, bueno, fent propaganda pel PSUC a les del 77, als Guiamets, viuen als Guiamets un temps fins que decideixen anar a viure a prop de Barcelona, i a Barcelona tot és molt car i acaben anant a viure a Rubí, i establiran la seva residència a Rubí, o sigui, aquí al Vallès. I a partir d'ara, la vida de la Neus com serà? Ja comença a tenir una edat, encara molt jove per moltes coses, però no per unes altres, i a la vida Rubí, a partir dels anys 80, com serà? Serà molt activa políticament? Sí, bueno, es ficarà, doncs, estarà amb el partit, amb les comissions obreres, vull dir, estaven ficats amb tots els actes del partit. Passa que com que ells ja estan mig jubilats, doncs potser no estaran tan implicats sindicalment, no? Però sí, estan amb totes les mogudes contra la nuclear d'Ascó, en el seu moment als Guiamets, sí, clar, amb tot el tema contra la guerra, la pau, vull dir, els moments de pau, vull dir, bueno, una mica amb tot, estarà amb tot, però vull dir, clar, potser no serà una militància tan forta, no? Déu-n'hi-do, Jo conec gent que milita menys. Exacte. Sí. Bueno, entremig, la Neus també a França, o sigui, abans de venir aquí a Catalunya a viure, doncs, ells sempre viuran també a
en un poble a Sarcelles, a la perifèria de París. I llavors ella viurà els últims anys entre Rubí, Sarcelles i els Guiamets, que hi anava als estius. I aleshores ella treballarà un altre cop d'infermera a França, es va treure també unes oposicions per treballar d'Urgier, que és un nom, vol dir com una mena de conserge amb un Ministeri de Salut que hi havia a França, és a dir, continuarà sempre a militància política contínua, sí. I amb el partit quina relació tindrà? Evidentment el PSUV no passarà pel seu millor moment a partir de la crisi del 83 i de les decisions i l'eurocomunisme, Carrillo... Bueno, ella no li sentis parlar del Carrillo, vull dir, no... Evidentment, no et puc cantar la cançó, però, ni dioses, ni reyes, ni carrillos... cantant la cançó aquella de la República, ni en dioses, reyes, ni en carrillos, està a l'extrema salvació, no? És a dir, ella, evidentment, considerava que el Carrillo era la persona que s'havia carregat el partit. Sí, perquè ella és de la branca, quan es trenca el PSUV, de no acceptar l'eurocomunisme, es queda el PCC, la branca potser més ortodoxa, marxista, leninista del partit, i que no vol, es queden a la part més de no acceptar el capitalisme, no? I diguéssim que a partir d'aquí suposo que ho va compaginant amb xerrades, tota aquesta militància... Clar, llavors ella jo crec que als anys... ella treu el seu llibre l'any 84, però és un llibre que no té gaire difusió, evidentment, perquè no hi ha un poder, no hi ha un recolzament institucional, que és el que dèiem. Encara no ha passat res... Segur que no. Llavors, l'any 94... es celebra el Comitè Internacional de Ravensbrück aquí a Barcelona, però jo quan recupero les imatges del Telenotícies d'aquell moment, clar, és anecdòtic, no?, que es trobi el Comitè Internacional de Ravensbrück. Surten imatges que hi ha en aquell moment a Esquerra Republicana està la Ribert Barrera, imagineu-vos quants anys fa, i després, clar, hi ha com es deia aquell, el Joan Rigol, potser, que va ser president del Parlament. Vull dir, imatges que van al monestir de Montserrat, perquè allà hi ha l'abat... Escarrer? No, un altre molt, també una mica d'esquerres, que ara no em sortirà el nom, el que sia just. Llavors és a dir, el recolzament de l'Institut Català de les Dones, és a dir, la Neus té com una mica uns padrins, que són la Joaquim Alemany, que era de Convergència, però va estar de president de l'Institut Català de les Dones, la recolza una mica en aquests actes. Després també hi ha un senyor que es deia Miquel Horta, que va morir fa poc, que el Miquel Horta ha sigut un home molt d'esquerres, que també la va ajudar a reeditar. Han sigut com el Miquel Horta era com una mica un padrí mecenes, una mica que la va ajudar econòmicament, li va reeditar el llibre per editorial Edicions 62 Península, però va reeditar el llibre, però tampoc no va tenir tampoc el reconeixement i la difusió. Jo crec que fins llavors, el que hem dit, fins a... Llavors, exacte, ella sí, comença a fer xerrades, alguns instituts, però clar, entremig també se li barreja la mort del 2001 del seu marit, per vell, per bellesa, però vull dir, també jo crec que està uns anys una mica fluixeta, també ha passat moltes temporades a França. Llavors, clar, fins al seu ressorgiment és el que us dic, amb el tripartit, a partir del 2003, 2004, 2005, que també es destapa el cas Marco, el cas va falsejar la seva experiència a l'Amical de Mauthausen. Llavors ella decideix, amb aquests peregrinatges que es fan oficials, doncs ella decideix crear l'Amical de Ravensbrück. Llavors jo crec que tot ja ve rodat, no? Llavors ja es comença a reconèixer la memòria històrica de les dones deportades, i aleshores ella ja munta l'Amical de Ravensbrück, com us deia, continua fent moltíssimes xerrades, li comencen a fer ja homenatges a molts pobles, és tot com una roda. Com us vau conèixer? Doncs, de fet, el primer cop que la vaig conèixer, la vaig acompanyar de bracet a unes jornades de l'UPEC. L'UPEC era una mica per fer front... Estem parlant de l'any... De l'any 2005, el 2005. Jo la conec el 2005, que és l'any a l'estiu, al juliol del 2005, que... diguéssim, com que és etapa de tripartit, es crea una universitat per anar una mica en contra de la de Prada de Conflent, que era potser més en aquell moment més convergent, i aleshores es crea la UPEC, que és la Universitat Progressista d'Estiu de Catalunya. Llavors la conviden a ella per fer una taula de memòria històrica, i jo que estava treballant com una mica fent la comunicació d'aquesta universitat, i la porto de bracet, i ja està. I llavors al cap d'uns mesos l'Ajuntament de Premià de Dalt la convida
com us vaig explicar El programa anterior? sí, doncs que la conviden per fer-li un homenatge per tornar per primer cop a Premià de Dalt per reconèixer-li la feina feta. Llavors, la gent de lo que era la Fundació Pere Ardiaca, que era la fundació adherida a lo que era el PCC, que és el partit on es va quedar ella militant, doncs em demanen que vagi a conèixer-la per ja començar a fer la seva biografia, perquè volen fer-li com un homenatge a una de les seves més estimades camarades de partit o velles militants. Déu-n'hi-do, quin encàrrec. Uf, doncs sí, jo no sabia on em ficava. Si no, potser no ho hagués agafat. Però finalment el 2007, Sí, el llibre el presento... Neus Català, Memòria i Lluita. Sí, la el biografia presento de Neus l'1 Català. de març del 2007, just quan al febrer l'havien fet catalana de l'any. Va ser catalana de l'any El 2007. Bueno, a veure, és que això del català de l'any te'l donen el 2007, però ets catalana de l'any del 2006. Val. Entens? És a dir, li donen el febrer del 2007 o el gener i és catalana de l'any anterior, clar. I bueno, aquest procés de la redacció de la biografia, com ho vas viure? Perquè tu has dit... Com un martiri. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do aquesta vida, fer la biografia d'aquesta dona. Pues sí, clar, jo no sabia... Jo havia fet feina de memòria històrica de les dones, vaig aprendre de la Isabel Segura, que és una historiadora que ha fet molts llibres de dones a Barcelona, i clar, jo realment no havia escrit, jo no sóc escriptora, sempre ho diré, i llavors jo, clar, jo soc llicenciada en història i bueno, sí que tenia una mica de coneixements en tema de gènere i de dones, però no sabia on em ficava ni amb el personatge que em ficava. A més, la Neus en aquell moment encara... Bueno, sempre ho ha sigut, però ara era una velleta més entranyable, però quan la vaig conèixer era tossuda d'armes tomar i tal, me la vaig haver de guanyar, és a dir, em va posar a prova en diverses ocasions. Com per exemple, si no et fa res. Sí, bueno, és molt íntim, però potser em va deixar uns documents allà a sobre i potser es pensava que jo els agafaria per escanejar-los o per apropiar-me, era molt... Tenia molta... És a dir, no se'n fiava de ningú, lògicament, perquè ja li havien fet unes quantes. I amb tota la raó del món. Clar, i aleshores, doncs, te l'havies de guanyar, era molt... De seguida, quan... Veia molt també a la gent que era una mica trepa, no? Llavors jo suposo que... No li agradaven els trepes. No li agradaven els trepes. Llavors jo crec que a mi em va veure una mica transparent i me la vaig guanyar i ens vam fer amigues de seguida. L'únic que, clar, que era molta informació, de cop llegir el seu testimoni, jo tenia que transcriure totes les entrevistes que se li havien fet, bueno, clar, ho vaig fer tot jo, és a dir, transcriure, ordenar-ho, redactar-ho, llavors després com que el llibre s'havia de publicar sí o sí, en molt poc temps, que és el que sempre passa amb les editorials, tot i la bona voluntat dels que me'l van encarregar i fer, però, clar, no vaig fer el llibre que jo volia haver fet, la biografia completa, no? Perquè no hi havia temps. I aleshores em va ajudar una periodista, la Eva Balar, que sempre en parlo, que em va ajudar moltíssim, perquè a mi em va ajudar a acabar de redactar alguns capítols i jo vaig poder corroborar històricament o trobar alguns documents que ara, si ho hagués fet amb més temps, hagués trobat molts més que he trobat ara, no? És un tema pendent? Sí, i tant. Algun dia a la vida. Sí, bueno, és la meva tesi doctoral d'aquí vull dir, al final de la meva vida hauré de fer sempre això. Perquè has seguit, diguéssim, investigant, tens material i podràs... Això, però en sabrem coses d'aquí un temps, sí, no? De fet, tinc una web que es diu si algú vol mirar-la, que es diu neuscatalà.cat, i en aquesta web, doncs, de moment, només hi ha penjat els actes de memòria històrica que jo he fet sense ella, des que ella ja no pot acompanyar-me, i després hi ha totes les entrevistes, les notes de premsa, després també hi ha la bibliografia, quasi tota la bibliografia que hi ha sobre ella, perquè s'ha escrit, no? Ella surt és testimoni de bastants llibres, i aleshores, doncs, bueno, la idea és he ordenat tots aquests anys, he fet una feina de base de dades, es podria dir, que és tenir tota una carpeta d'hemeroteca de totes les entrevistes que se li han fet a la premsa, de filmografia, tota la recopilació de filmografia, també de documentals que han sortit sobre ella, d'articles, que més de fotografies, totes les fotografies amb els peus de foto, i sí que he estat, com us he dit en el programa, he anat als llocs presencialment que ella va viure, tinc testimonis, tinc entrevistes, he entrevistat a la seva neboda, que pot testimoniar bastant d'ella en aquella època de la resistència, he trobat documents històrics nous, és a dir, que sí, que la idea és algun dia poder fer un segon llibre o una biografia més completa. Tindràs els micròfons de les portes de Troia obertíssims perquè puguis tornar. Els últims anys de vida de la Neus els passa al seu poble natal, a Guiamets, o als Guiamets. Els Guiamets. Els Guiamets.
ho farà, diguéssim, a una residència ja, que serà quan molta gent la coneixerà, perquè la famosa entrevista que li fa l'Albert Tom, i bueno, després ja de 103 anys, no sé si 103 anys, el passat mes d'abril la Neus ja ens va deixar. Molt bé, no tenim temps per gaire cosa més. Penso que Déu-n'hi-do la vida de Neus Català. Ferran, no sé si... Apassionant, però sobretot el millor de tot és que després de tantes tragèdies, no, aquest pensament positiu, aquesta capacitat de lluita, no, aquest apuntar-se a totes les causes perdudes, és un exemple per a tots, segurament, no? Sí, tant. Pues moltíssimes gràcies, Ferran, per haver estat aquí també avui amb nosaltres. Moltes gràcies, Alberto Reche, Elisenda. Moltes gràcies a vosaltres per donar interès, per poder fer un programa com aquest i per dignificar una mica la memòria de la Neus. I gràcies a tu perquè no vius a prop d'aquí i has hagut de muntar-te una agenda per poder fer aquest especial de la Neus Català. Moltíssimes gràcies, espero que hagis estat a gust aquí. I tant, moltíssim. Tens el programa... Sou molt simpàtics. Gràcies. Doncs, la meva mare m'ho diu molt. El programa de les portes de Troia d'avui, soc el Sergio Rodríguez, el Salva Soler, el control tècnic, i nosaltres us esperem al pròxim programa de les portes de Troia. Moltes gràcies. Vostè va lluitar, o ha lluitat tota la vida, per un món una mica millor. Ara creu que el món és millor? Està en perill. Això és el mal. Això és el mal. Hem d'estar alerta de no deixar-nos portar cap aventura. Està així per tot arreu. Hi ha una crisi. I una crisi material pot portar conseqüències dolentes. Però jo penso que si els que pensem una mica o els que pensen una mica ens hi posem, doncs pot evitar. Què els hi diria a la gent que ara ho està passant molt malament per la crisi? Que els hauria de dir que comprenguin per què els hi ve. Si comprenguessin per què els hi ve, buscaríem el camí. Presentador Sergio Rodríguez. Historiadors Alberto Reche i Oliver Vergés. Tècnic de so Salva Soler.